Els primers passos de Protecció Civil a Cardedeu daten de 1990, però no va ser fins l'any 2001 que van fundar la seva associació. La seva tasca és oferir recolzament als serveis professionals com els Mossos d'Esquadra o a la policia local pels qui queden a plena disposició. En un any acumulen 2.000 hores de voluntariat actuant en 200 serveis com accidents o actes de Cardedeu que impliquen la mobilització de moltes persones. També participen en la redacció i implantació de plans d'emergència i la seva divulgació. Al principi jo estava com a coordinador de Telecardedeu, amb el pla d'emergència per donar informació a la població i havia fet diversos espots i aquestes coses. I a partir d'aquí després et vas ficant cada vegada més a la feina, que també treballava en l'equip de primera intervenció de la feina, i al final ja t'hi vas quedant i ja està. Som una pinya. Quasi sempre som els habituals, o encara que canviem, tenim molta confiança. Ens passa qualsevol cosa fora de Protecció Civil de l'associació i ens preocupem uns dels altres. Jo venia d'un altre poble i allà no hi havia i jo no coneixia ningú aquí. I llavors els vas veure, em vaig informar, vaig preguntar, llavors vas tindre una partida de reunions i llavors vas poder entrar i així per conèixer el poble i a part per poder fer un cop de mà per millorar el que és tota l'estructura del poble i fer una mica per ajudar. En els seus més de 30 anys de servei al municipi han viscut moltes situacions i molt diverses, però una de les que recordaran per sempre va ser durant el temporal Glòria. Amb el Glòria, durant una nit no vam parar de treure aigua de cases i després vam acabar traient aigua de garatges i de soterranis. Vam anar a un lloc, a un soterrani d'un garatge, que eren tres plantes, i les dues plantes de sota, doncs allà una piscina olímpica. Vam deixar-li la bomba posada, una bomba elèctrica, i al cap de 15 dies encara hi havia aigua. Perfils de tota mena seguiran oferint les seves hores per actuar davant de qualsevol emergència i fer més àgils els actes de Cardedeu.